Hola, què tal? Com esteu? Espero que molt bé. Nosaltres aquí a Podcast Vincles amb un altre mini monòleg o mini reflexió. Aquest cop una mica més llarg. Hem canviat d'escenari perquè a fora ja feia una miqueta de fred. Ja s'acosta un altre cop vacances, però aquestes vacances són aquelles dels infants, aquelles tan esperades, que els hi agrada rebre regals. I els no tan infants com jo, que els hi agrada o no els hi agrada. A mi m'encanta rebre regals i fer regals. Moltes ens limitem a anar a la botiga, a la llibreria, i veure l'aparador i ens enduem el que més ens agrada, sense indagar molt. I jo us vinc a explicar una mini experiència. Jo fa un parell o 3 d'anys vaig il·lustrar i escriure un conte infantil. En un inici només era pels meus fills, però la idea de poder-lo publicar em va fer molta il·lusió. Jo tenia la creença que si s'havia de publicar, sí o sí havia de ser amb una editorial. Si no passava els filtres de l'editorial, és que no valia la pena. I ho vaig enviar a un parell o 3 d'editorials. I les respostes que rebia era que m'havia d'esperar mig any. Mig any. Si en aquest mig any no em deien sí, és que no valia la pena. I d'altres editorials és que hi havia tanta gent que volia fer el mateix que jo que ja no agafaven més històries. Jo sóc una persona molt inquieta i vaig indagar una mica més i vaig trobar la plataforma edita.cat. Edita.cat em va donar l'oportunitat de poder publicar el meu primer conte com jo volia, amb tapa dura. I us el vinc a presentar. El podeu trobar a la edita.cat o per internet. Valor parla del valor del respecte. És un conte no binari. No binari per què? Perquè quan l'estava fent m'imaginava que qualsevol persona que el tingués s'hi pogués sentir identificat, identificada. És un conte inacabat, perquè qualsevol persona que el tingui el pugui acabar de la seva manera, se'l pugui fer seu. És un projecte fet amb molt d'amor. Què vull dir amb això? Que aquesta experiència em va fer veure que hi ha tantes persones com jo que per no haver passat uns filtres o perquè una editorial no l'hagi vist, no vol dir que no valgui la pena. Que hi ha molts petits tresors que no estan publicats amb editorial i que valen molt la pena, que hem d'indagar una miqueta més. Us animo a que busqueu autoedicions, ja siguin històries per grans, ja siguin contes, que ja veureu que valen molt i molt la pena, ja no només per valor, sinó per altres contes que he pogut col·laborar i he pogut conèixer a persones que ho han fet. Jo, de fet, vaig col·laborar amb un projecte d'aquí a Vilassar, dels Diablons, que posa jo també vull ser Diabló. Jo vaig col·laborar amb il·lustrar-lo, ells els van escriure i el van autopublicar. Conec amb moltes persones que han autopublicat i us dic que són petits tresors. Si teniu un llibre, un conte autopublicat i voleu que surti per Podcast Vincles, ens el feu arribar i li donarem llum. Nosaltres continuarem donant llum a projectes com aquest i molts més. De fet, per Nadal crec que hi haurà una altra autopublicació. Ja us ho faré saber. De totes maneres, aquí a Podcast Vincles continuarem parlant, continuarem gravant per poder-ho compartir. Fins aviat!